Hola. Mira, et presento uns companys de feina. La Clara i el Joan. Hola. Ella és la Lídia. Hola, Lídia. Ens convides a un cafè? Sí, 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 esclar. Portava un cadàver al dipòsit. Era torn de nit. Estàvem ell i jo sols, baixant a l'ascensor. I de cop es desperta i comença a cridar. Quan ho explica no li creu mai ningú, no? T'ho juro, és veritat, eh? El tio es va tornar a morir al cap d'una hora. Però el susto que em vaig endur jo no t'ho pots imaginar. Si m'arriba a passar a mi, foto el camps corrent. Això de treballar en hospital té la seva conya. Tu, Lídia, també deus tenir alguna anècdota? No. La Lídia és molt reservada. No parla mai dels seus pacients. D'això se'n diu secret professional? I bé, què fas? A la vida s'ha de saber guardar secrets. Una altra copa? Sí, gràcies. Perdoneu.